Avui parlarem del plural analògic. Com ja verem en l'anterior vídeo, parlarem de torcar. I això d'ací és un torcamans, perquè serveix per torcar-se les mans. El plural en valencià té dues possibilitats. En plural masculí, si acaba per vocal, un arbre, dos arbres. I si acaba per consonant, un gos, dos gossos. Podem veure que el plural natural és una S o OS. Ara bo, si en tenim dos, la normativa diu que hem de dir un torcamans i si el singular acaba per S, dos torcamans. Però la gent sol fer un plural analògic, dos torcamansos. Este plural analògic no l'utilitzem simplement els valencians. Antònia Font ja en fa ús. Jo no sabia que també m'adonaries manuals de geografia sent dilluns un dibuix. Sent dillunsos. Tornem a tindre el mateix exemple. El dilluns acaba per S, és singular, llavors la norma diu que hem de dir dos dilluns, però molta gent utilitzem dos dillunsos. I tu? Utilitzaves estos dos plurals analògics encara que no siguin normatius? O en plural femení? N'utilitzes més? Deixa-ho als comentaris. Au, cacau.